Jo sóc dels que penso que un restaurant no és un cuiner. Un restaurant és un equip de gent que treballen per donar satisfacció al públic previ al pago, no? Jo no sóc un bon cuiner i et dic això perquè he tingut aquí equiparam, no? Vull dir, si no hagués conegut bons cuiners, doncs segurament m'ho podria pensar que sóc un bon cuiner. Aquesta història mediàtica del cuiner artista no va per bon camí i no acabarà bé. I la prova és que aquests nois brillants, molts d'ells, acaben fent de cuiner d'hotel, i per mi això no és un premi, és un fracàs. A mi em sembla que l'evolució normal d'aquests nois era dedicar-se a fer de restaurador, no? I tindre restaurants propis. A mi em sembla que per portar un restaurant, per descomptat has de saber fer cuiner, però has de saber administrar i has de saber ordenar i manar, no? I sobretot ser capaç d'interpretar el que la gent vol i el que la gent pot interessar menjar a casa teva, no? Espanya hauria d'estar prohibit fer risotos. Els risotos ja els fan els italians. Nosaltres havíem de fer arrossos, que és el nostre, que ha estat sempre el nostre, el que dominem. Els arrossos a la cassola, arrossos a la paella, arrossos... Com fos, aquí hauríem d'anar a insistir, perquè és allà on coneixem. Michelin, com tu has dit, els anys 73, que va ser la primera vegada que van repartir estrelles a Espanya, en van repartir 13 o 16, jo vaig ser un d'aquests. No hi havia normes, com tampoc hi ha normes ara, però tothom les sap, les normes Michelin, i sap les normes Michelin de llavors, no? Un establiment havia de fer 5 anys que funcionava, estigués molt consolidat, vull dir, molt consolidat. Avui no, avui hi ha restaurants que obren i tenen una estrella abans d'obrir. Això és un error funest, no? Que ha costat molts disgustos a França, a la restauració francesa, i segurament provocarà també aquí al nostre país, i si no, la prova, no? Vull dir, ara la majoria de cuiners o restaurants estrelles són restaurants d'hotel. Això per a mi no té cap sentit, no té cap sentit. Per a mi, sense una matèria prima adequada, no hi ha restaurant. No hi ha restaurant. No es pot parlar de restaurant si no parteixes d'una bona línia adequada. Hi ha moltes diferències de client, cada client és un món, i n'hi ha que et ve a veure què fas i la, què saps fer. Vull dir, gent que ve has de sofrir al restaurant, jo els dic, escolti, no vingui a patir, no vingui a examinar, vingui a disfrutar i el faré disfrutar. Tothom havíem començat a cases nostres fa 20, 30, 40 o 50 anys fent esmorzars i mitjos dinars, no? I que va ser la verdadera escola de la restauració especialista cambrilenca, avui està una mica abandonada, no? Jo a vegades parlant amb algun dels meus amics col·legues diré, escolta, els dic, reciclaré el meu restaurant i posaré un restaurant per esmorzars, doncs que potser n'hi ha 10 que fa 30 anys que treballen amb mi. I alguns d'ells van començar a treballar amb mi, encara hi treballen, no? Per descomptat la meva dona i les apostes que hem anat fent durant la vida, doncs no les hem equivocat més del tracte. Nosaltres tenim una oferta de postres que hi ha molts pocs establiments a Espanya que la tingui, vull dir, i que quasi mai ningú me l'ha valorada. A Cambrils havíem de posar-hi més enteniment, més esforç, i en vez d'anar de la línia del duro o quatre pessetes, havíem d'anar a la línia de la gastronomia, no? O intentar buscar alguna cosa de la gastronomia que sabem que té èxit. Vull dir, quan fem una setmana gastronòmica de l'era, la setmana gastronòmica de l'era, tot i siguent un peix dificilíssim de treballar, l'hem consolidat i té èxit. A mi em sembla que havíem d'anar per aquí. A mi em sembla que això és un drama, no? Que vagis a un lloc i, no, i tot arreu tinguis la mateixa oferta de menjar, això és patètic. És llàstima que quan surts de les grans urbes on hi ha molta gent no poguessis trobar encara més identitat. Jo em sembla que l'èxit de Cambrils és un èxit d'identitat. L'èxit gastronòmic de Cambrils és degut a un èxit d'identitat.